El club de futbol Les Franqueses va alçar-se nit amb la victòria en la final del cinquè trofeu Ajuntament de les Franqueses en derrotar per 2 a 1 al Bellavista Milán en una final sense massa història. Els de Parralo van ser superiors al rival pràcticament tot el partit i només en el tram final els homes de David Parra van disposar d'alguna opció d'apropar-se en el marcador. Aquesta és la segona vegada que el club de futbol Les Franqueses s'emporta el torneig de casa, després de fer-ho el 2012, igualant d'aquesta manera els dos títols del Bellavista-Milan en aquesta competició. Un torneig amistós que serveix per mesurar les forces amb els veïns i continuar la feina amb la temporada ja començada. Pues sí, la veritat que sí, per agafar una miqueta de moral de cara, a, de cara a lo que és la Lliga, que bueno, no hem tingut el començament que esperàvem, un puntet de sis possibles, eh, però bueno, amb el torneig aquest agafem moral i per enfocar el partit de dissabte amb més ganes i, i això més confiança. Els franquesins van aconseguir avançar-se en dues ocasions al Bellavista Milan. El 2 0 aconseguit en la primera meitat aguantaria fins als minuts finals, quan els de Parra van aconseguir retallar les diferències. Massa tard per una remuntada que no va arribar. El club de futbol les franqueses, que juguen guany al grup 4 de segona catalana, no ha començat la temporada amb bon peu, amb un empat i una derrota, que el situen a la zona baixa de la taula. Aquesta jornada els de Parralo rebran a casa, dissabte a partir de les 5, al Gironella, amb la intenció d'aconseguir la primera victòria de la nova temporada. Bueno, els dos partits ens hem posat per davant en un primer moment, eh, hem tingut ganes, hem buscat el partit, però poder per, per un excés de ganes doncs, l'equip ha començat més fort, ha anat baixant una miqueta al llarg del partit i bueno, primer partit ens van acabar empatant, segon partit ens han, ens han remuntat i bueno, pues, a partir del següent partit esperar fer-ho millor i buscar els tres punts. En finalitzar la final es van entregar els diferents xecs que l'Ajuntament entrega als clubs participants en motiu d'aquest trofeu Ajuntament de les Franqueses.